Aquesta jornada ha servit i serveix per posar en valor tot el que fem, el que aportem i per també reconeixement de l'administració sanitari dins de la nostra organització. Bé, avui hem parlat una mica de l'experiència del pacient i hi ha dues o tres dimensions que val la pena remarcar. L'experiència del pacient esdevé el tercer pilar de la qualitat, juntament amb la seguretat i l'efectivitat. Per altra banda, l'experiència del pacient, millorar l'experiència del pacient vol dir enfocar-nos en necessitats no cobertes. I el tercer element que jo crec que és important és que en aquesta interacció amb els pacients tots els professionals juguen un paper molt important. Participar en jornades com aquesta em permet conèixer companys d'altres centres i poder compartir experiències dintre del seu àmbit laboral que no coneixem habitualment.